Al meu entendre portem un any i un dia de pandèmia a les esquenes. En aquesta jornada en què el calendari cívic la té assenyalada com el Dia Mundial del Consumidor i d'un consum responsable, i en tot aquest temps, malgrat pegar passos cap al remat del túnel, poques coses han anat a millor en el terreny dels comportaments humans. No ens hem lliurat ni de la malícia ni de l'estupidesa social i no acabem de comprendre aquesta seriosa advertència, aquest avís que s'ha de resoldre amb un canvi radical. Estem desaprofitant l'oportunitat i seguim combregant amb els enganys de sempre. Desitgem que tot això passi aviat per oblidar-nos-en i malgrat que vulguem passar pàgina, la pandèmia està deixant massa forats al descobert.